Amb les portes obertes de bat a bat al Club de la Mitjanit, saludem el vicepresident esportiu del Futbol Club Barcelona, el senyor Josep Maria Bartomeu. Bona nit. Hola, bona nit. Com estàs? Bé, bé. Sí? Contents. Bé, bé, contents. Veient ara com està el nostre equip guanyant, doncs bé, content. Bé. Molt bé, doncs començarem per un home que ha estat com molt de moda aquests dies, que allà on va l'aplaudeixen, que ha estat, jo crec, que una de les coses més emotives referents al futbol que hem viscut en els últims anys, que ha estat la tornada de Vidal. A Vidal, que deu estar en procés de renovació de contracte. Primer aplaudim la tornada de Vidal, no? Perquè és una tornada realment que poca gent crec que tenia, confiava, no? Ni els més optimistes. El que deia el doctor, doncs, s'ha anat complint. També he de dir que l'esforç de Vidal ha estat impressionant. Els que hem estat allà més en contacte amb l'esportiu hem vist com el que ha fet ell darrerament, que era entrenar més que els demés, esforçar-se, autoexigir-se molt amb ell, i ha aconseguit, doncs, que tingués l'alta mèdica, que va ser a finals de febrer, i tornar a incorporar-se a l'equip. I bé, darrerament també ha entrat alguns minuts als partits, i jo crec que al llarg d'aquesta temporada, que s'està acabant, entrarà més, no? Ara, el seu contracte, doncs bé, és una persona, doncs, que el seu contracte està lligat a una sèrie de partits o de percentatges que ha de jugar, en el qual, si el aconsegueix, automàticament es renova un any més, i si no ho aconsegueix, doncs bé, serà una decisió dels nostres tècnics. I estem a temps que el jugui? Tenint en compte el que queda fins al final? Sí, sí, perquè, o no, això sempre són el dels partits que un jugador està disponible, doncs van funcionar aquells partits disponibles. Els que no està disponible per lesió, o en aquest cas era enfermetat, aquests no compten. Bé, això ho veurem a final de temporada, com ha anat. Crec que és un cas semblant al de Keita de l'any passat, si ho recordeu, doncs també que era un jugador que tenia un contracte semblant al d'Erika Vidal, i al final no es va aconseguir que arribés al percentatge demanat, però en canvi se li va oferir la renovació, no? Ell va dir que no. Quina és la posició del club? No, la posició del club és, de moment que jugui, que està jugant ara, i quan fem les reunions decisives de final de temporada per veure qui segueix, qui no segueix, com es renova, doncs es parlarà d'aquest cas, no? Crec que Tito Vilanova i Andoni Zorreta aquí tenen una decisió, i serà important que ells diguin si volen que estigui l'any que ve o no. Al final, Erika Vidal és una persona, doncs, que ha estat malalta, ha estat de baixa, torna a estar aquí, i el tracte que ho fem amb ell és un jugador professional. Per nosaltres és un jugador professional, totes. Avui hem llegit al diari Esport que la seva idea és donar-li un càrrec de representació institucional. No, Erika Vidal és jugador professional de futbol, ell és jugador professional, i amb un jugador professional de futbol ell només pensa en futbol i en seguir jugant, que és el que vol. Per tant, l'única cosa que se li pot oferir, si és que se li ofereix i no s'arriba a això, és una renovació com a jugador del primer equip del Barça. Vostès tenen aquesta intenció? Sí, ha arribat el moment de que es decideixi altes o baixes. Doncs si ell no arriba automàticament a aquesta renovació automàtica per contracte que té per partits jugats, doncs aleshores serà decisió tècnica si li oferim la renovació o no. Però mai serà res més que tema esportiu. No li donarà una sortida institucional, perquè ens entenguem? Us interessa com a jugador? No, el tema és que un dia la Vidal digués em retiro a futbol. Això és un altre tema. El dia que un dia ell, d'aquí un any, dos anys, tres anys, cinc anys, com més llarga vida tingui futbolista millor, perquè és el que ell vol ser, professional, i jugar a futbol, doncs el dia que l'Eric Vidal deixeix de retirar-se, home, doncs jo crec que un jugador com ell, amb un referent que té, segurament, però això és ara per parlar, doncs ens interessarà que segueixi lligat al nostre club. Eric Vidal, si està donat d'alta i entra als entrenaments i està entrenant a partits de les convocatòries, és perquè ja té condicions per ser jugador del Barça. Si no, no el farien, ni el convocarien, ni el farien jugar. Per tant, ja ho és actualment, té les condicions físiques, mentals, tècniques, per suposat, perquè les he dit sempre, per estar, doncs, el primer equip del Barça. De fet, va a convocatòries i crec que ha jugat ja dos partits. El veurem jugar un partit sencer? Això és una pregunta pel Tito Vilanova, sí, o pel Jordi. Estem parlant de l'Erika Vidal, abans has parlat de Pete Michael, ara et pregunto pel Tito Vilanova. És com una broma de mal gust. Que sí? No sé si ho has pensat alguna vegada, però, sí, però és al·lucinant. Sí, la segona operació aquesta, doncs, de Tito Vilanova, quan tots pensàvem ja que està superat o no, doncs sí, és mala sort. El Tito, per cert, ho ha agafat amb una confiança i amb una manera també de lluitar com té ell. Ha fet el que calia fer, viatjar a Nova York, sotmetre's a tot el que ha fet allà del tractament. Ho està fent molt bé. Bueno, de fet, la situació és la que és, no? Jo a vegades ho dic, a vegades, que vam rebre certes crítiques durant els mesos que ell estava a Nova York, no? Que algú deia, doncs, que, home, gestionar un equip professional com el Barça des de Nova York, amb gent a Barcelona, gent a Nova York, que podia ser, doncs, bé, una mica complexa. Bé, el temps dona la raó que les coses s'han fet molt bé, i felicitem el Tito, el Jordi, l'Aureli,
el Dele a tots i el Zubizarreta, per suposat, el seu equip, perquè ho han fet francament molt bé i aquí estem actualment. Tant de bo segueixi molts més anys d'entrenador, perquè voldrà dir que les coses van bé. Ell ja té les idees clares del que vol? En parlen, des de que ha tornat, ja van fer-ho quan va estar a Nova York, els tècnics van anar a veure'l. Un dels noms que deu sortir sempre en aquestes reunions que fan tots dos, o no, però que sí que involucra directament a la junta directiva, és el del porter, el Víctor Valdés. Hi ha alguna cosa nova? No. La veritat és que estem tan ficats ara amb la competició, tant de Lliga com de la Champions. No ho hem decidit, sí que s'està parlant, però no hi ha decisions i hi ha moltes opcions, evidentment. Evidentment, la primera és el que deia abans, eh? Renovar Víctor Valdés, que seria un gran fitxatge. I les segones i terceres i quartes n'hi ha moltes. Però tot això anirà depenent de com evolucioni aquest final de temporada i també com vagi l'estiu i també veure les oportunitats del mercat, perquè millor ara poden haver oportunitats del mercat aquest estiu, però millor són millors el 2014 perquè passa un any més. Li ha afectat molt el que ha passat amb Víctor Valdés a Zubizarreta? Home, Zubizarreta, que a més és exporter i sap el difícil que és ser un bon porter i més amb un club com el Barça, ell també pensa que deia abans, no hi ha ningú més millor en aquest moment capaç d'estar a la portera del Barça que Víctor Valdés. Evidentment que el Zubis li afecta, evidentment, perquè hi ha una relació amb ell, però sobretot perquè esportivament doncs, la solució millor seria que Víctor Valdés segueix. El vicepresident esportiu del Futbol Club Barcelona, que té com a especialitat dir això als tècnics, surt abans d'un Barça-Madrid i diu: els tècnics m'han demanat Neymar. Necessito saber per què. perquè em vas trencar tots els esquemes. No, aquell moment vam escollir aquell moment per dir-ho, perquè no és habitual que això es digui. No, gens. No és habitual, perquè el Barça, com dèiem sempre, no expliquem les negociacions ni del que fem ni del que no deixem de fer, però sí que era important doncs, que el món del futbol, pels molts moviments que hi ha en el món del futbol en certs moments determinats de la temporada, sapigués que el Barça doncs, fa una aposta per aquest jugador. Crec que el missatge va arribar, que és el que volíem, i les coses, doncs, segurament esperem que s'hagin reconduït cap al camí que volem nosaltres. Neymar té un contracte amb el seu club actual, que és el Santos, i acaba el 2014. I el dia doncs, que sapiguem del cert que aquest jugador doncs, vol marxar del seu club, o no vol, o no es renova pel seu club, perquè podria renovar pel seu club, però si accepta no renovar pel seu club, bé, doncs i ens ho diu, i ho sabem, doncs el Barça, evidentment, es posarà en contacte amb ell. Cap paciència. No, cap paciència. Moltes gràcies a vostès pel temps dedicat al Barça. Ha dit molt poques vegades això dels tècnics, no? Sí, és cert. S'està molt concentrat. Jo ho he comptat dos. Dos. Doncs fem una pausa i ara parlarem de bàsquet. Si es vol que Déu, saps que ha de ser. Ara, més que mai, la Ràdio Nacional de Catalunya. Ara, més que mai, Catalunya Ràdio.